Bueno, doncs ara tenim 31 casos que nosaltres feim seguiment. Ahir vàrem tenir 8 positius més, 2 altes, partíem de 25 i per tant 31 a dia d'ahir. Avui ja duim detectats també 5 positius, supos que seran un parell més, demà vos diran les dades d'avui. Anant pujant, des de principis de desembre fins... des que ens va baixar, diguem, lo de Halloween, que va baixar, que era principis de desembre, doncs ara cada dia anem tenint més positius, com a la resta de les illes. I el que tothom demana és per què hi ha tanta diferència entre les dades del PAC i les dades de la Conselleria. Jo això ja ho he explicat moltes vegades, ho tornant a repetir, clar, nosaltres el que tenim són les dades del seguiment d'opositius que nosaltres fem. Tenim una agenda posta per fer on tenim apuntat totes les persones que són casos Covid i en aquestes persones els telefonen cada 48 hores, a part de saber els resultats que tenim. Nosaltres cada dia deim el resultat de les nostres PCRs, que vull incidir que és Pollença, Port de Pollença, Cala Sant Vicent, tot el terme municipal de Pollença, i nosaltres tenim aquests resultats. Evidentment, si se fan les PCRs una privada, aquell dia no ho sabem, però sí que després ho sabem i els incloem amb aquests positius perquè els tenim en un seguiment, els hem de fer un seguiment en aquests positius. Per tant, nosaltres el que tenim és les dades de seguiment actual. Clar, la diferència en la Conselleria moltes de vegades és perquè la Conselleria compta les dades acumulades de 14 dies i nosaltres en 14 dies ja hem donat altes, perquè les altes se donen en 10 dies. Llavors aquesta diferència de números ve per aquí. I podrien dir que hi ha transmissió comunitària a Pollença? Bueno, a Pollença i tota Mallorca. O sigui, realment transmissió comunitari, començant tercera ona i no és qüestió de dormir-se a posta d'aquestes mesures tan restrictives per intentar aturar tot això el abans possible. Bueno, què hem de fer aquest Nadal? Per el que hem dit sempre. És vera que per tot se xerra que no mos poden juntar, no tindrem festes, però és que no han tingut patrona, no han tingut Pasco, és que no han tingut res. Un Nadal, igual que les altres coses, doncs res. Ja ho faran l'any que ve. És que això és així, no tindran Sant Antoni tampoc. No n'hi ha. Han de complir les mesures, intentar no ajuntar-nos, que el dia de Nadal no se pot dinar amb tota la família. És que no se pot dinar i ja està. És que no n'hi ha més.